El llop sempre ha estat un animal que m'ha fascinat. Una barreja de misteri, de cultura popular i un animal excepcional pel seu comportament, la seva vida i la seva història entre els humans. Potser veure també tots els capítols de la sèrie El hombre y la tierra, de Félix Rodríguez de la Fuente, ha estat l'altre element que m'ha fascinat de la natura i el llop. Fa un temps que sentim que el llop ha tornat a Catalunya, per tant, ha tornat al lloc on sempre hi havia viscut. Però per l'ésser humà sempre ha estat també un contrincant directe, com una competència, diguem. Per això ja fa molts anys el vam eliminar. També hi havia llops al Montnegre i al Montseny, i ha quedat ben palès en la nostra cultura oral i en la toponímia de les nostres muntanyes. I els darrers estudis diuen també que ha arribat novament al Pirineu i també s'ha acostat fins i tot al Vallès Oriental. Per tant, molt a prop del Montnegre i del Montseny. Fa un temps que coneixia del projecte de l'associació Signatus que du a terme la campanya de sensibilització i divulgació del llop a les escoles. Es diu Coneguem millor el llop i vol oferir a través del seu programa escolar l'altra cara d'aquest depredador. Trencar estereotips i mites i conèixer el llop tal i com és realment. Gràcies a Rial, Educació Ambiental, he pogut entrevistar el naturalista Ignasi Castellví, un dels majors coneixedors del llop del nostre país. Actualment té un llop a casa. Bé, una lloba, la Lupus, amb qui divulga la figura d'aquest animal i l'apropa als infants perquè en un futur siguin defensors d'aquest ésser. Un cop sabem que no és tan dolent com ens l'han pintat. De fet, el llop de la Caputxeta Vermella segurament hauria marxat de por. Avui he anat fins al Montseny, molt a prop de Santa Fe, a Can Lleonard, i hem interaccionat amb la Lupus, la lloba del Montseny. De fet, la tinc aquí al costat, amb les orelles dretes i una mirada penetrant, però també de curiositat. Com és aquest animal, on vivia entre nosaltres fa poc més d'un segle? Com s'organitza? És un animal tan temible com ens han explicat sempre? Quin futur li espera a aquesta espècie? Avui entrevistem el naturalista Ignasi Castellví. Avui parlem amb el naturalista Ignasi Castellví. Bon dia. Hola, bon dia. Ens ha sorprès molt aquest fet de que tinguis un llop a casa, que tinguis una lloba, en aquest cas, a casa. Explica'ns una mica com neix aquest projecte i per què tens un llop al pati. La idea sorgeix per la necessitat que nosaltres ja vèiem de poder fer un salt qualitatiu amb totes les activitats que estem oferint des de fa uns anys relacionades amb la divulgació del llop. Sobretot alumnes amb un exemplar de llop viu, que a través del tacte, a través de l'experiència tàctil, a través de l'experimentació directa, de les sensacions que puguis tenir a l'hora d'interaccionar amb un animal, i bueno, vam estar mirant llocs que d'alguna manera poguessin participar en el projecte. Ens vam donar... El Zoo de Sevilla va dir que sí, que acceptava, que es va mirar el projecte i que li va agradar molt, que volia participar, i ens va cedir fa 6 mesos, perquè ara tot just la Lupus, que aquest exemplar que feies referència es diu Lupus, doncs té 6 mesos. Fa 6 mesos que ells ens van dir que sí, i la vam anar a buscar a Sevilla tot just quan tenia 15 dies aproximadament. Parlem de Signatus, que és l'entitat, l'associació, doncs, que tu lideres, per dir-ho d'una forma. Explica'ns una mica a què es dedica Signatus i quina és la tasca que feu, també en la tasca de divulgar la figura, diguem, del llop. Bàsicament és això, és divulgar per conscienciar sobre la figura del llop. A través de cursos, tenim una exposició itinerant també, a través també de publicacions, hi ha tot un entramat en allà d'activitats que es duen a terme, doncs, per poder aconseguir-ho, no? Què ha passat amb el llop a Catalunya? Per què l'hem eliminat? Parlem de l'animal en si, com és un llop i vaja, si és un animal tan temible com ens han explicat. Els nostres avantpassats, l'Homo erectus concretament, i s'apropa i es topa amb el llop. Això fa uns 300.000 anys aproximadament. Aquí hi ha un primer conflicte, hi ha un xoc d'interessos. Fa aproximadament uns 10.000 anys
sorgeix la ramaderia primitiva, l'herbívor salvatge el domestica i aquí sorgeix el segon conflicte, que és la defensa d'aquella propietat. Davant d'aquí, davant de l'animal salvatge, davant d'aquell animal que ataca a les seves pertenències, etc. etc. Aquí a Catalunya, a mitjans del segle XX, va desaparèixer i bàsicament per l'estricnina. Van haver molts motius que van fer que les poblacions de llops minvessin fins al punt de desaparèixer, però sobretot l'estricnina va fer una davallada total d'aquest animal, no? Que és una malaltia, m'imagino, de l'animal, no? No, l'estricnina és exactament una llavor que s'extreu d'un arbre asiàtic, que la van portar de fora, i aquesta llavor el que es fa és matxacar-la, triturar-la fins convertir-la en pols. I aquesta mena de polsim es col·locava a la carn i aquesta carn es deixava anar pel camp. I bé, era una carn envenginada que quan l'animal l'ingeria, doncs l'animal aquest es moria. Però no només es moria el llop o l'animal en si, sinó aquell animal que també es menjava a l'animal mort. És a dir, tota aquesta cadena d'un animal que es menja l'altre, la carronya, diguérem, doncs provocava moltes morts, no només del llop, no era una mort selectiva. És un animal amb aquest aspecte, i més el nostre, el llop ibèric, és un animal molt poruc, un animal que es costa molt d'observar-lo, precisament perquè és un animal que fuig constantment de l'home. Hi ha més possibilitats quan prepares sortides per anar a observar-lo. Moltes vegades tens en compte els moments del dia, no? Que hi hagi boira, que plogui. Són elements aquests que nosaltres els aprofitem perquè entenem que hi ha moltes més possibilitats d'observar-lo. Per què? Perquè entén ell que en aquests moments l'home no tindrà tanta presència en el camp, no? Vull dir que és un animal amb aquest aspecte, insisteixo, molt poruc, que inclús busca elements per poder d'alguna manera no coincidir amb l'home a l'hora de desplaçar-se pel seu territori, i en cap moment li hem de tenir pànic. Al contrari, és un animal que en principi no suposa cap tipus de problemes. És un animal jeràrquic? A Catalunya de moment no hi ha poblacions. Població s'entén com a grups assentats, Hi ha individus fluctuants, errants, que van d'un cantó cap a l'altre, són bàsicament tots mascles. Única i exclusivament és buscar-se entre ells per intentar formar població, per intentar formar grup. A l'estat espanyol, on hi ha poblacions establertes de llop, consta això, d'aquesta parella que et comento, reproductora, generalment són els dos, tres fills cries de l'any anterior i alguna d'any. És a dir, que els grups a vegades solen ser entre 5, 7, 10 com a molt individus. I aquí sí, aquí hi ha una jerarquia. Sí. Tot just fa relativament poc, com et comento, aquestes sortides que fem ara a la província de Zamora formen part d'un curs que fem per donar a conèixer el llop. Aquest curs té tres mòduls. Un l'anomenem una aproximació al món del llop, el fem conjuntament amb el Parc Natural del Cadí-Moixeró. El segon bloc el fem al Zoològic de Barcelona, bàsicament treballem àmbits d'etologia, i el tercer bloc és aquest que et comento ara, que el que fem és marxar amb el grup interessat i allà doncs intentem a través del rastreig interpretar el comportament d'aquest animal, no? Com s'ho munten per viure a Catalunya? I individus mascles joves, sobretot, que són els que genèticament tenen més ganes d'alguna manera de desplaçar-se, no? de moure's, de buscar nous territoris, doncs van començar a fer-ho. I cap allà al 97-99, entre el 97 i 99, es troben certs indicis que fan que els ramaders comencin a sospitar d'algú raro, perquè es trobaven que el ramat, alguns caps ja havien sigut depredats. Si l'administració està conscienciada, el ramader
té l'atenció que necessita i l'atenció que el fa d'alguna manera sentir-se atès pel seu propi govern, no? Aquí a Catalunya, per sort, això ens està passant. Un pèrit que en tot moment, quan hi ha algun cas d'aquests, es poden posar en contacte amb ell, fa la valoració.